Avui estic amb un artista que ve de les Terres de Ponent, un lleidatà que enguany estrena el seu tercer disc anomenat El món no està fet per als romàntics, Exactament. on hi trobem hits com, per exemple, Famós Català. Soc un famós català, felicito el complet a cosina. I res, benvingut. Llanc Rajola, com estàs? Bé, molt content de ser aquí. Creus que el món no està fet per als romàntics? Crec que el món és difícil per la gent sensible, però justament el que intenta aquest disc és donar-li ales a aquesta gent en els quals em trobo i en els quals es troba moltíssima gent. És veritat que el món sovint pensem que està fet més per a la gent filla de puta que no per a la gent bona, i la gent sensible a vegades ens trobem davant d'aquests obstacles que ens presenta la vida, però jo crec que la vida està per surfejar-la també. I el que et planteja aquest disco és, vale, el món no s'ha fet per als romàntics i té versos i cançons on s'explica una mica la vida de manera crua, però sempre té un punt vitalista que crec que és molt lluminós i que crec que a la gent li pot agradar quan l'escolti i es pot sentir reflexada. Parlant d'aquest darrer, El món no està fet per als romàntics, hi ha una cançó que té el mateix nom. I més enllà de la cançó, hi ha un videoclip que a mi em sembla boníssim i brutal, que tu surts vestit, disfressat en el carrer, vestit d'època, per dir-ho així. Com va ser l'experiència de gravar aquest videoclip? Com va ser la reacció general del moviment, la gent? Perquè per mi és una obra d'art. És una obra d'art i és curiós que la gent no l'ha vist pràcticament. És a dir, té com 300 visualitzacions a YouTube i em sembla molt fort perquè, collons, ens ho vam currar molt amb l'Àlex Alcalde, que és el meu soci, amb qui faig tots els videoclips, perquè els fem entre ell i jo. Ell potser té la part més tècnica, jo potser la part més d'idees, però a la vegada jo a vegades em foto a editar i ell, per exemple, la idea aquesta va ser d'ell. És a dir, nosaltres vam plantejar la idea de, quan ja sabia que el disc s'anava a dir El món no s'ha fet per als romàntics, de fer una promo on jo anava vestit de trobador per Barcelona i la idea va ser seva, va ser de l'Àlex i és una idea que és boníssima i també sap que jo em presto a fer absolutament qualsevol cosa, sap que jo tinc un bagatge teatral que me pots ficar a fer qualsevol paper que te'l faré. Més o menys bé, però te'l faré. I va ser una experiència on jo vaig dissociar-me per complet, és a dir, vaig estar tot un dia per Barcelona caminant i jo anava caminant i el més fort del cas és que Barcelona reacciona d'una manera brutal, és a dir, la gent fent-se fotos amb mi, donant-me la mà, ningú en cap moment se'n van riure, ningú en cap moment em va assenyalar, ningú en cap moment... És a dir, la gent estava sorpresa i sí que és veritat que jo estava molt en el paper, jo anava amb la mà al pit, saludant a la gent, caminant, cosa que un mes després vam gravar Famós Català pels carrers de Lleida amb Sexeni i tothom a Lleida estava pendent de què estàvem fent i tothom, si estàvem gravant una escena a una plaça, tothom es paraven a mirar. Molt fort. Vull dir, va ser com la balança de dir, hòstia, fas una cosa a Lleida que es surt una mica de la norma i la gent et miren i a Barcelona directament col·laboren. Soc un famós català, felicito el complet a cosina. Viva tots els festivals i d'empalme cap a l'oficina i toda mi gente se mueve, com poden se busquen los celes. Has parlat d'aquest contrast de gravar a Barcelona i gravar a Lleida un videoclip i el videoclip que parles és el de Famós Català. Com va ser gravar, no tant el videoclip, sinó em refereixo com al naixement d'aquesta cançó? Mira, el naixement d'aquesta cançó es remet al 27 de març de l'any passat, me'n recordo perquè és l'aniversari del meu pare, a més feia 60 anys, i jo em va tocar ser Hannah Montana, que va ser dimarts treballar a la meva antiga feina, el dimecres teletreballava, vaig anar cap a Lleida, dijous va ser l'aniversari del meu pare, després de l'aniversari del meu pare em va tocar anar cap a Barcelona perquè cantava un parell de temes al concert de Sexeni. I sempre ens n'enreiem amb Sexeni, que som molt amics amb tots els integrants del grup, de com a Catalunya tots som Hannahs Montanes, de que tots tenim una doble feina i tots ens toca apoquinar el curro, o sigui, de mesclar el curro amb la nostra vocació artística. I res, i a l'acabat del concert vam estar dient, hòstia, hauríem de fer una cançó que es digués Hannah Montana i no sé què tal, al final va acabar
caricaturitzant-se més el concepte de famós català. Va ser una visió molt més de l'Andrés, de Sexeni, que no meva. És a dir, la primera part meva, si us en doneu compte, parla de versos una mica més directes, parlant de la situació precària que vivim els artistes, no només catalans, sinó també a Espanya o també al món, no? Ser artista és difícil i sembla que fins que no fas calés i és una professió... fins que no fas calés no és una professió, però no, ser artista comporta molt temps, molta dedicació, molta energia, molts diners. I això, a tothom li agrada escoltar música, a tothom li agrada veure pel·lícules i a tothom li agrada consumir coses que fan els artistes, no? I a vegades sembla ser que si no fas diners amb allò, si no ets un professional, no ets un artista fet i dret. I la meva part ironitzava una mica d'això i l'Andrés li va donar aquesta part una mica més caricaturesca i satírica, enfocada cap al circuit català, que és un circuit que a vegades fa riure, no? Ens venen la moto de que estem en el millor moment de la música catalana i tu mires el sotabosc i veus un munt d'artistes que estem allí batallant i fent escena i no tenim oportunitats. I això no pots dir que és el millor moment de la música catalana. Va ser un suflé que va haver fa 3 anys, 2, que sí que és veritat que vam traspassar fronteres i que és veritat que hi ha grups que han aconseguit coses inigualables i estic contentíssim que ho hagin fet, però més enllà d'això, més enllà d'aquests números, aquest suflé ha baixat, també ha baixat el suflé per a aquests grups i els grups que estem allí fent cançons de puta mare dia sí, dia també i currant-nos-ho, no trobem les oportunitats que potser podíem tenir fa 10 o 15 anys al circuit català. I això no està bé. Tothom té un amic que fa coses o pinta o fa música o bé passa gana. Potser somia en gran, potser no es vol fer gran, inverteix tota pela que guanya. Reunions a les 12, concerts a les 12, doble com la Hannah Montana. Actors servint copes, fent hores i hores, la vida d'artista és precària. Per l'espectador et fa empatitzar i també entendre que és la realitat, que la realitat aquesta que no és un focus, no és una story, no és ha estat convidat a una gala, sí, però la resta del dia, la resta de les hores, tot el tema aquest, on ve, no? I jo crec que jo ho agraeixo com a espectador perquè empatitza i també, gent que potser s'hi vulgui dedicar en un futur o vol començar a fer cançons i estar dins aquest món, també conèixer quina és la realitat. Ho ha de saber. Clar. Ho ha de saber, perquè la gent a vegades es pensen que tot és de color de rosa, que comences i que et promocionen aquí, allà. Està molt guai que et facin entrevistes i jo sempre ho he dit, jo soc més mediàtic que famós perquè surto als mitjans. És a dir, clar, hi ha una eina de promoció que està molt bé a Catalunya amb la gent que fa música en català i sobretot la gent que estem signats amb discogràfiques, que sortim a molts llocs i sí, però això no et dona de menjar tampoc. Et dona exposició, sí, però avui en dia l'exposició també què és? Si et dona més exposició un reel on fotis una liada o diguis un facto que només és un reel i de sobte té 5.000 likes que una entrevista superinteressant que hagis fet a un mitjà que a tu t'encanti. És molt fort, però ha canviat el paradigma. La gent només consumeix fast food, ho consumeixen molt ràpid, es queden amb poques coses i clar, tu tens aquesta ansietat contínuament de voler aparèixer als llocs, ara he de fer un tren i ara no sé què. Això s'allunya molt de l'art, també. Llavors, la gent també ha de saber que no és faig cançons i les coses funcionen així com així. Sé que t'estimo, sé que te amo, sé que t'agrado si et miro, si et parlo. Sé que t'estimo, sé que te amo, sé que t'agrado si et miro, si et parlo. Ai, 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 ja m'he enamorat, sempre em passa igual, que quan l'amor és easy m'ho fa més difícil i quan és difícil m'hi tiro de cap. Hi ha una altra etiqueta que sí que crec que t'identifica i jo crec que per sempre, que és el fet de ser de Lleida. Sí. Creus que la indústria a poc s'ha anat obrint a altres accents o en aquest cas en concret a les Terres de Ponent i a Lleida? Te diré 2 coses, mira. Jo penso que el meu disc, si estigués fet en català oriental, tindria mínim... O sigui, si hi ha un top 10 a Catalunya, tindria un mínim 5 cançons. Me refereixo a
és un disc que, objectivament parlant, i no ho dic com a subjecte, sí, objectivament parlant, és un disc que és molt bo, enfocat dins del mainstream. Clar, sí. És a dir, hi ha discos que són molt bons, que han sortit aquest any, que no estan enfocats dins el mainstream i no tenen aquesta voluntat de voler sonar a tot arreu, no? El meu sí que la té, ho dic obertament, és un disc mainstream, molt eclèctic, amb molts tipus de sons, va des del pop als ritmes llatins, a sons més electrònics, tot el que tu vulguis, però és un disco que té una voluntat pop i mainstream directa cap al gran públic. Clar. I està anant molt bé, de fet és el disc que està anant millor dels que he tret, estic contentíssim de la rebuda que ha tingut, però sí que és veritat que sento que si estigués fet amb accent oriental, probablement arribaria més gent, perquè sí que és veritat que a mi m'ha passat d'escoltar periodistes, gent fins i tot de la meva discogràfica que m'ha arribat, gent d'aquestes esferes de dins del que serien les bambalines de la música catalana, que obertament diuen el Rajola és un crac, però té un problema que és de Lleida, saps? o les cançons amb accent de Lleida em treuen de lo que és la cançó. I te diré una cosa, és que em passa fins i tot a mi, no amb les cançons, perquè sí que és veritat que escolto més música de Lleida, però sí que és veritat que em passa a la ràdio, em passa a la tele, em passa quan escolto... Locutors, dius. Locutors o actors, tal. Jo estic mirant una sèrie, no?, en català, i sento un accent que és occidental. Ui. És de Lleida, o és de les Terres de l'Ebre, o és valencià, però em sobta com a... no em salta com d'il·lusió primer, després me fa il·lusió, però primer em salta com alerta. Hi ha un accent que no reconec. I és el meu, tio. Hi ha una poca educació vers els accents que a poc a poc, des de la Corpo i des de altres esferes, inclús a la música, tot s'està com a poc obrint. De fet, no hi havia cap música en català que cantés en lleidatà que fos famós fa 10 anys, o fa 15, o fa 20. No n'hi havia cap ni un. No tenim cap pare en aquest sentit. I ara n'hi ha uns quants. És a dir, hi ha Ronaldo i Clara, Selva Nua, que pobres se separen, està Sexeni, estic jo... Tots els que hi ha al meu disco són un bon grapat de col·laboradors. El Marvil, Dimos... Vull dir que són gent que fa coses superguapes, però superguapes, i les fa amb lleidatà. I això ja és... que això ja comenci a sonar per aquí a Barcelona, encara que hi hagi molta gent que els tregui de la cançó, o que no siguin acostumats, o que directament no els agradi perquè els sona raro. Vale, però cada vegada n'hi haurà menys. Cada vegada, perquè d'aquí 10 anys hi haurà nova gent que haurà sortit. Perquè nosaltres haurem obert camí des de Lleida, també, per fer això, que passi, que no faci vergonya cantar amb lleidatà, que no faci... I que gent com Sexeni o com Ronaldo i Clara ocupin grans espais a festivals o grans espais a festes majors. Això a poc anirà passant. I això està molt bé, però a la vegada també hi ha el punt aquest, de que nosaltres hem de seguir fent-ho, com a lleidatans, hem de seguir fent-ho sense vergonya i amb orgull i sense escoltar les crítiques que ens puguin venir. Però bueno, és un camí llarg, però ja et dic, jo no em veig cantant en barceloní, és a dir, el meu accent és aquest i seguirà sent aquest. Recorre pel cos la serotonina, medicina o addicció. Tornem un moment al disc. Sí, no, tranquil. Parlar de la cançó Addicte a la serotonina, crec que és? Sí. Creus que som addictes a la serotonina? O ho ets tu? Sí, s'ha de ser. Hi ha dies de tot i la serotonina, el que fa gràcia d'aquesta cançó és que la serotonina no pot ser mai... no és com la dopamina. Clar. És tot el contrari, la serotonina apareix naturalment i el que volíem fotre amb aquesta cançó és com ser addicte als petits moments, a trobar-li la serotonina a les coses, a ser feliç fins i tot els dies més magres, no? I sí, està guai, no sé, és una cançó molt vitalista, la veritat. Hi ha una cançó que es diu Si me truites, tu t'hi consideres? Sí,
Em considero molt somiatruites i per una banda és la meva lacra i per l'altra és el meu motor. I fa anys jo era molt somiatruites, bueno, encara ho soc, però era molt somiatruites, però em frustrava. Quan no sortien les truites Sí. però amb els anys he après a no frustrar-me i també és fruit, jo crec que de l'edat i de la maduresa d'entendre que s'ha de ser somiatruites per maquinar les coses que vols fer, que això porta cap a una altra cançó del disc que es diu Fes que passi, és a dir, si tu vols alguna cosa realment has d'anar per ell. Després, ho trobaràs o no ho trobaràs. És a dir, hi ha gent que es passa anys buscant tresors i no els troben, però si el vols trobar, l'hauràs de buscar. I en el meu cas, amb tota la vida sempre he estat una persona molt pel·liculera i per això potser vaig estudiar audiovisuals, guió i totes aquestes coses i m'he acabat dedicant al guió durant molts anys i a fer cançons, que també és una manera d'explicar històries. Sí, totalment. Amb música. Què és el que ha de parar el futur de Young Rajola? Mira que em trobes en un moment que estic molt escèptic amb l'escena catalana i em sap greu perquè és que me'n dono compte de que és molt difícil ser artista a Catalunya, però no per el tema de famós català. És molt difícil fer cançons a Catalunya amb voluntat artística. El que vull dir és que està tirant tota la música que sona a les ràdios i tot cap a un tipus de cançó molt fàcil, molt direccionada a talls de TikToks, sempre parlant de platgeta, cerveseta, catalaneta. Totes les cançons són iguals i com a artista que t'he dit que soc, com a persona que li agrada expressar els seus sentiments, les seves cabòries en els seus discos i projectes, de veritat que no sento que tingui el meu lloc. Crec que el circuit català està fet per entendre'l com l'ha entès el Guillem de Buhos, que és... No ho critico, però ho ha entès tot. El Guillem de Buhos ha entès que ell ha de fer cançons per festes majors, que ell ha de fer cançons perquè la gent s'ho passi bé, si surt una cançó del Barça que ha de versionar la versione, si agafa amb una Instagramer per fer una cançó l'agafa, perquè té exposició. Ho ha entès tot, aquest tio. I de veritat que si voleu fer música a Catalunya, feu cançons de catalanetes, feu cançons que siguin divertides i de festa major i sobretot no tingueu voluntat artística perquè us trobareu com el meu projecte i com molts altres que no teniu el vostre lloc perquè de veritat que no està fet... O sigui, el món no s'ha fet per als romàntics i el circuit català no està fet per als artistes i sap greu. Llavors, per una banda, te puc dir que defensaré a muerte aquest disco fins a la sacietat, perquè és el que em toca i a partir de la tardor comencem amb la gira i fem concerts. Ja tenim tancat Lleida i Barcelona i per altra banda, l'any que ve me'l prenc com que, com a molt, si trec alguna cosa serà una cançó. El que sí que, per acabar l'entrevista, sí que volia demanar-te, per les persones que no hagin escoltat el teu disc, en una frase, com el definiries? Mira, l'altre dia me va agradar molt que m'ho van dir en una ràdio, un periodista, que em va dir, diu, sona positiu, és positiu però no sona ensucrat. D'acord. I és una cosa que m'agrada molt, perquè és justament el que volia. És un disc que, malgrat tot, perquè té moments que et pot fer plorar, és positiu, però no és gens ensucrat. És molt realista, és molt clarivident, és un disc que parla de coses, té missatge i jo estic molt content amb el disc que he fet, la veritat. Molt bé, doncs escoltar el disc i a veure els videoclips, que són Totalment, n'hi ha 8 de videoclips, o sigui, teniu feina. Així, exacte. Molt bé, moltes gràcies.